Heu pensat com fareu la vostra obra col·lectiva? I quins passos haureu de seguir? Conèixer com feia Jujol potser us dona pistes. Normalment, quan pensem en un arquitecte o en un creador, pensem en una persona que diu això s'ha de fer d'aquesta manera. Jujol començava els processos. I a partir d'aquí, la mateixa obra, la mateixa gent que conformava l'obra, feia que tirés cap a una banda o cap a l'altra. Jujol només calia que dibuixés el contorn, posés el nom del color i el pintor venia un altre dia i ho pintava. Aquesta col·laboració estreta fa que quan algú s'equivoqui, Jujol no pensi que cal tirar-la enrere, sinó que engués una cosa ja està feta, accepta l'error del col·laborador, accepta l'error de qui fa les coses i intenta transformar-lo perquè aquell error deixi de ser un error i passi a ser una cosa bona. Per exemple, hi ha una anècdota que va passar a Vistabella. Sabem que una senyora del poble va prometre que compraria una figura que es pensaven que podria ser una de les figures centrals de l'església. Què va passar? Que aquella figura va arribar i era la meitat del que s'havien imaginat. Jujol va crear un altar pròpiament per a aquesta figura, esperant que en vingués la més gran a l'altra banda. Però aquella figura no van dir que no es podia utilitzar, sinó que s'havia d'utilitzar d'una altra manera. La Casa Bofarull no és una unitat sola. És una casa que existeix i que Jujol l'està transformant durant gairebé 30 anys que hi va intervenint. La Porta del Galliner de la Casa Bofarull té una forma general, que és com una mena de gallina amb les ales obertes. Veiem que cada una dels ramatges que hi ha posats té un dibuix diferent. Per què s'ha improvisat aquí? Segurament perquè algun el tenia, perquè algun el podia tenir, i a partir del moment que te n'adones que cada una de les peces petites pot arribar a tenir una figuració, te n'adones que estaria bé que ho tingués tot. I aleshores, en el diàleg amb la persona que ho està fent, es decideix fer que cada un sigui diferent. Aquesta és la idea d'improvisació. Es comença d'una determinada manera i la cosa va evolucionant. Els plànols de Jujol són una indicació, és un principi. No determinen l'obra, només determinen aproximadament on van els forats i quin és el contorn. Per tant, l'obra no s'entén com una cosa que no es modifica entre el principi i el final, sinó que l'obra s'entén com un procés. I totes les coses que passen pel procés queden incorporades dintre l'obra. I ara ha arribat el moment de crear la vostra obra d'art. Tenim ganes de veure el resultat.